del nostre institut, des del projecte Encaix, estem creant, hem fet una campanya de donació de sang i bueno, l'hem fet durant diversos mesos amb logo i eslògan que ells hem fet per grups i hem fet un concurs per tal d'escollir-lo. És una acció molt bonica perquè ajudes a les persones sense rebre res a canvi.